dècada dels 90 que Andorra sent parlar del telefèric al Pic de Carroi, però han anat passant els anys i els 2.350 metres de muntanya s'han mantingut inalterables. Fins ara, que la simple proposta comença a ser una realitat i molts ja s'imaginen gaudint de les vistes panoràmiques del futur mirador. Si finalment es fa realitat, hi haurà un abans i un després del giny de Carroi. No només perquè canviarà la silueta urbana de la capital, sinó perquè es convertirà en un dels principals atractius turístics del país. Amb tota probabilitat sortirà des d'aquí, des d'aquest edifici, i en un futur pretén connectar la parròquia d'Andorra la Vella amb la de la Massana. Andorra la Vella és una parròquia eminentment comercial, és una parròquia que actualment no tenim cap més atractiu que la nostra parròquia, que ja és important, tenim un centre històric superpotent, amb Casa de la Vall només faltaria, però entenc que el comerç, malauradament, que és el nostre gran motor, el gran motor d'aquesta parròquia, el comerç cada vegada està canviant i amb la Covid s'està precipitant encara més aquest canvi. I per tant necessitem un atractiu també com parròquia, com tenen totes les parròquies d'aquest país. I nosaltres entenem que aquest és un gran projecte. El del telefèric de Carroi és un projecte històric que està més a prop que mai i amb un punt de sortida cada vegada més clar. Cada vegada, i això no sé si ho he dit gaires vegades públicament, però crec que ja toca, s'apunta més que serà des de l'aparcament dels Poets. L'aparcament dels Poets és un edifici propietat del Comú d'Andorra la Vella que està situat aquí al centre vila, al carrer l'Alzinaret. Primer havíem pensat deixar obert que presentessin diferents punts de sortida. Quasi segur que hi haurà una proposta de punt de sortida que serà aquest i deixarem obert que si hi ha algun terreny privat que l'empresa constructora, l'empresa explotadora o constructora vulgui proposar, també es pugui fer. A la llista de mínims que la constructora haurà de complir també hi ha fer un restaurant al mirador i que l'obra es deixi enllestida de tal manera que es pugui continuar fent l'enllaç a l'estació de Pal. S'han fet enquestes, s'ha demanat a persones, escolti, vostè quan entra en Andorra, no? Vostè pujaria si hi hagués això? Doncs la gent diu que sí, i és un plus, i estaràs aquí i seràs un inversor i l'andorrà que et vindrà a vendre el país et pujarà a dalt, dinaràs a dalt, veuràs el paisatge i dius, home, pues sí. Avui dia les persones cada vegada busquen més experiències. I quan vas a visitar una ciutat, busques d'això, no? Pues el mirador més alt, el lloc més interessant. I entenem que Andorra la Vella també necessita i no malmet cap element mediambiental. Tot el contrari, jo crec que millora. Preservar l'espai natural del Pic de Carroi és un dels reptes més importants del Comú. S'ha promès que l'impacte mediambiental serà nul i no es tallarà ni un arbre. Vull dir, la gent que té por que ecològicament pot comportar un problema, no, això serà un mirador, entraràs al mirador, veuràs, et quedaràs al restaurant i tornaràs a baixar. No faràs una agressió a la muntanya. Les persones que vulguin, si volen algú marxar caminant per la part de darrere a la pista que existeix, ho podrà fer, però la gran quantitat de persones no sortiran del recinte. En aquest sentit, sí que m'agradaria dir que és un projecte des del meu punt de vista mediambiental, podríem dir fins i tot, perquè els grans països o els països més moderns a nivell mediambiental estan apostant per aquest tipus de transport. Transport per cable, treu els cotxes de la carretera. Vull dir que si algun dia podem arribar a tindre connexió amb Pal, això suposarà que molts cotxes ja no tinguin d'arribar per la carretera. El futur telefèric permetria connectar Andorra la Vella amb les pistes d'esquí en 12 minuts. El transport públic per cable és una alternativa sostenible implementada en moltes ciutats del món i s'ha convertit en una eina fonamental per promoure la integració social. Bé, Suïssa és un clar exemple, quasi bé cada poble i poblet té el seu telefèric, uns van a estacions d'esquí, d'altres van a miradors, perquè ara hi ha moltes persones que no hi poden pujar. Jo vaig pujar l'altre dia a peu i em vaig trobar molta gent, reconec que em vaig trobar potser 40 persones, que quasi els vaig comptar, i realment és espectacular. Però no tothom pot pujar amb un desnivell de quasi 900 metres fins a dalt i tindre... Doncs també està bé que tothom pugui gaudir d'aquestes vistes, de la visió, de veure Andorra la Vella, de veure la muntanya que tenim a davant, l'obac d'Andorra la Vella, que és espectacular, que tenim un bosc, i tota la part de la Massana, i tot el país, vaja, perquè es veu tot. És que des de Carroi pràcticament es veu tot. Jo crec que això també s'ha de tindre en compte.
Suposant que tot va bé, Marsol inauguraria el giny de Carroi a final del seu mandat. El plec de bases estarà enllestit a principis del 2021 i preveu algun estudi complementari sobre les tendències del turisme arran de la pandèmia. Les empreses interessades tindran entre 3 i 4 mesos per dissenyar les seves propostes. A l'estiu, la població coneixeria els projectes i a la tardor s'adjudicaria l'obra. Està clar, i això crec que tu, qualsevol persona pot entendre, que nosaltres no farem l'esforç de treure un concurs si no tenim garantia de que s'hi presentarà com a mínim una o dues empreses, i aquestes garanties la tenim. Nosaltres tenim pactat amb govern, tant el Comú de la Massana com el Comú d'Andorra, es va fer un conveni ja fa uns quants anys, per al qual el govern l'ha de declarar projecte d'interès nacional, i això penso que ben aviat ens hi haurem de posar també. Serà una concessió administrativa, que el Codi de l'Administració ja ho preveu, perquè com que és terreny, bàsicament on aniran les pilones, terreny comunal. Si hi ha alguna pilona que té d'anar amb terreny particular, doncs ho s'haurà de comprar o s'haurà de pactar. I per lo que fa al sobrevol, bé, el Comú hi està treballant, però sobrevola, si surt de l'aparcament dels Poets, sobrevola molt poc la propietat privada. Per materialitzar aquest somni, es necessitaran prop de 40 milions d'euros, que sortiran de la butxaca de l'empresa adjudicatària. A canvi d'una concessió, el Comú cedeix els terrenys amb l'esperança que el giny converteixi la parròquia en un pol d'atracció d'inversió i turisme. Crec que ara, amb aquest temps que ens ha tocat viure, tots estem valorant molt més això, no? La tranquil·litat, la pacificació, poder caminar, poder pujar a la muntanya amb facilitat. Bé, jo veig aquesta Andorra, una Andorra moderna, però que també té la natura molt a prop, i això és un plus que molt pocs països poden tindre. I Andorra la Vella, doncs, ha de ser la capital, no?, que dic jo, cosmopolita, però també amb la natura a tocar i amb una qualitat de vida important. La vida és una seqüència de canvis. N'hi ha de previstos, alguns són desitjats i d'altres que arriben en un moment crucial. Però sense ells seria impossible progressar. És cert que els canvis sovint fan por, però hi ha canvis que fan història.